de Mossos d'Esquadra fins que la conjuntura econòmica no permeti tornar a convocar oposicions. Enguany s'han graduat 556 Mossos, són la 25a promoció, i també 322 policies locals. Pel camí se n'han quedat uns quants que o bé han renunciat o bé han suspès. El curs a l'escola de policia diuen que ha estat dur, però és que la realitat no és més lleugera. Hi ha molta gent que sabeu que té dret a queixar-se, perquè les circumstàncies que viuen ells i les seves famílies són circumstàncies dures, fins i tot molt dures. Però els servidors públics no tenim dret a queixar-nos. Quan llancen la gorra els permeten trencar la disciplina i poden demostrar els sentiments. Sí, chaval, sí! Ja està! Es prenen la llicència de tirar en l'aire l'instructor, però la festa se'ls acaba avui. D'aquí a uns dies ja estaran al carrer per reforçar el cos de Mossos durant la campanya d'estiu. El primer any és de pràctiques i després ja tindran destinació. La pròxima promoció, de moment, no se sap quan serà.